l'havia relatant a la nostra terra, a l'edat mitja, el pastor. Somies errant, esquerit sense ningú, devastat, amb la raó vessant pels dits, per caure afligit, el fil nu de la sòrdida realitat. Dagues forjades que s'oxiden amb la sang que encega i la dignitat ensotada i mal promesa, rememora els dies perseguits. Una branca de llorer reposa en l'altar del temps, olis perfumats i ceres foses i travessen per cada trenc. I el consolament que reviu en la pedra no abandona la casa del pare, ni per cada ciri que s'apaga a la vora del lliri immaculat. Els peus freds i descalços són closos en el túnel soterrat. Arrels de xiprers sobresurten entre les flors seques i les cendres mortes sota l'ombra dels cossos que reposen rere la terra erma. Nau que perdura en la cinglada eterna, hermètica en el misteri immens, on l'església que els guareix sobreviu